La secció sindical de la CGT de la residència Domus Vic en Boixeres s'ha manifestat aquest matí davant del centre al barri de Sant Feliu. El sindicat acusa l'empresa de sancionar i acomiadar treballadors afiliats per silenciar les seves reivindicacions, que ja van ser denunciades anys enrere. Entre aquestes destaca la falta de personal i material, així com les males condicions laborals que, com han afirmat els treballadors, afecten l'atenció als residents. La CGT ha denunciat els fets davant Inspecció de Treball i ha convocat noves mobilitzacions pels dies 19 i 26 de març. Hay un ratio bajísimo, no se cubren las bajas, no se cubren las horas sindicales. Esto hace que los trabajadores se enfrenten y tengan que quedarse fuera de su jornada laboral para cumplir con los objetivos de acostar a los residentes, darle de comer a los residentes, etcétera, etcétera, que los tienen impuestos. Y por eso estamos aquí, para que detenga la persecución contra los delegados de CGT, para que cumpla con lo que dice la normativa, para que cubra las horas sindicales, para que les quite las sanciones a las 2 delegadas de CGT habiendo realizado funciones como delegadas. L'empresa Domus Vic ha respost avui a les acusacions de la secció sindical de la CGT de la seva residència de Can Boixeres. Mentre que el sindicat va denunciar ahir la persecució sindical i manca de recursos al centre, l'empresa nega aquestes afirmacions i assegura que compleix la normativa laboral i assistencial. Des de Domus Vic reafirmen el seu compromís amb el benestar de residents i treballadors, tot i que són conscients, han dit, dels reptes que suposen la contractació de personal en el sector sociosanitari. A més, subratllen que respecten els drets laborals i el diàleg sindical i que col·laboren en totes les inspeccions i auditories.